The Pussy. Suena bien. Fiesta, Portugal. Bona tarda, què tal, com esteu? Benvinguts a tots a un nou directe de Peu de Port. Molts bergadans coneixereu aquella sensació que a la majoria ens passa durant les setmanes o mesos previs a Patum. Alguns es conformen escoltant les músiques i altres reprodueixen en bucle alguns vídeos de Teleberga. Doncs aquesta mateixa sensació és la que molts tenim ja a hores d'ara amb l'esperat retorn de la Volta a Catalunya, especialment d'ençà que es va confirmar que la jornada bergadana es pot convertir en una de les millors etapes que recordin, almenys en els darrers temps. Per això, avui parlarem d'aquest recorregut de la Volta a Catalunya. Com veieu, hem convidat, amb especial atenció a aquesta etapa reina de dissabte, però també de l'estrada, i del duel que es van portar a Kopecky i especialment de l'exhibició de llegenda de Tadej Pogačar. Jo soc l'Aleix Camprovi i avui m'acompanyen el Lluís Buixader i Joan Zamora. Què tal, com esteu? Bona tarda. Bona tarda. I, com veieu, i com us deia també, un any més, Víctor Mur, secretari general de la Volta a Catalunya, ens acompanya per comentar una mica el que és el recorregut d'aquesta 103 edició. Què tal, Víctor, com estàs? Bona tarda, és un plaer estar aquí un any més amb vosaltres per comentar sobre la Volta. Molt enfeinat o què? O ara ja ho tens tot, Sí. tot lligat i ja és esperar que arribi? No encara. Vull dir, hi ha moltes coses que sempre a última hora s'han de fer, vulguis o no, encara que planifiquis molt. Hi ha moltes coses que sempre apareixen a l'últim moment i aquestes últimes setmanes són les que hem d'apretar tot l'equip de la Volta per treure-ho tot endavant i bé, però bueno, ja sabem any rere any que ens toca això aquestes últimes setmanes. Ara donem un cop d'ull tot plegats al recorregut. Abans us recordo que ens podeu seguir a xarxes, a Twitter i a Instagram som @peudeport. També a iVoox i Spotify penjarem el directe per a aquells que el vulgueu escoltar directament en format àudio i, evidentment, també ens podeu seguir aquí, us podeu fer subscriptors i tot serà benvingut. Víctor, mirem ja el recorregut en línies generals, recorregut que sempre hi ha gent que li agrada més, a qui li agrada menys, però jo crec que aquest any, per exemple, amb l'etapa bergadana, es comentava l'altre dia, el divendres, que hi ha unanimitat, però amb la resta de recorregut jo crec que, bueno, realment bastant completet, hi ha diverses novetats, en la línia del que els últims anys la gent també demanava una mica algun canvi, hi ha aquesta novetat bergadana, però també n'hi ha d'altres, no? Sí, jo crec que hem trobat una fórmula que funciona bastant bé, que ja vam aplicar l'any passat i, bueno, estem en ciutats o municipis clàssics que ja s'estan convertint en clàssics de la Volta, com Sant Feliu de Guíxols o com Mataró, Barcelona, òbviament, i després introduint novetats. També les arribades a les estacions de ferrocarrils, però introduïm moltes novetats. La bergadana, però el debut d'Altafulla, sortida que no fèiem des de fa 50 anys a Sant Joan de les Abadesses, el retorn a Lleida. Vull dir que crec que hem trobat això, compensar una mica el que hem anat fent amb novetats i bé, és una volta que serà molt oberta, creiem, i amb un recorregut molt atractiu. És un moment, aquests canvis són un moment d'una certa transició cap a això, cap a nous llocs o això, o simplement són retocs puntuals? Com ho definiries tu? No sé si m'he explicat, però crec que saps per on vaig. No, nosaltres intentem cada any buscar alguna cosa novedosa, no? Si fa 2 anys doncs, vam tenir aquesta etapa a la Costa Daurada també que va ser bastant antològica amb el Liguita del Carapaz, l'any passat vam tenir el tema de l'Opor i el Caro i després les etapes, doncs això el que dèiem, no? Més clàssiques que estem fent a l'última dècada, potser amb Vallter o ara amb Port Ainé, que no hi hem anat tant a Port Ainé, que tot just em sembla que hi hem anat 4 vegades i que és un port també espectacular, però sempre intentem buscar novetats, doncs això, sortides inèdites o arribades inèdites i això ens estem trobant moltes portes obertes en aquest sentit i de fet en tema poblacions ja tenim moltes peticions per l'any vinent i jo crec que també anirem a llocs que fa molts anys que no hi anàvem. Doncs bona notícia segur per la majoria. Una cosa ja personal, quasi bé. Cronos es replanteja reintroduir-la d'alguna manera o depèn també de les poblacions que hi hagi tot plegat? Ho dic personal perquè és una cosa que m'agrada molt a mi, i als darrers anys n'hi ha hagut alguna. Les Cronos, o sigui, no tanquem la porta a les Cronos, però sí que és veritat que logísticament ens suposen un repte important, no perquè no les sapiguem organitzar, que ho sabem fer i ho fem molt bé,
l'última que vam fer a Banyoles, però sí que és veritat que tenen una afectació molt gran als municipis. O sigui, una crono individual que tenim tallada la carretera pràcticament 6 o 7 hores. I això, pel municipi que ho allotja i que fa aquesta aposta, potser està molt bé, però pels altres que tallem és una afectació molt important. I a vegades ens costa trobar aquesta complicitat. Però bé, no ens tanquem la porta i una crono és una disciplina molt maca que últimament no l'estem fent, però no vol dir que no la puguem fer en un futur. Lluís, Joan, a vosaltres què us sembla el recorregut i què us sembla especialment aquesta etapa berguedana, que no només per nosaltres, sinó en general ha estat bastant protagonista, jo diria, per tothom. És la que s'ha parlat tothom. Crec que va ser tu, Víctor, que destacaves la portada de La Vanguardia el dia després de la presentació, que la destacava bastant al Topone al Berguedà, i realment s'ha materialitzat el que feia tants anys que demanàvem i que esperàvem, Digues tu, Lluís, primer. Sí, bé, ja ho comentava això a l'acte de divendres que vam fer a Berga, que a nivell mediàtic havia suposat un gran impuls. Nosaltres també ho vaig comentar, que a nosaltres ens agraden totes les etapes que fem, òbviament. Vull dir, les treballem totes amb molt de carinyo, totes tenen el seu què, però sí que és veritat que potser per la novetat, per pujar al Pradell, que no s'ha fet mai en competició ciclista, doncs potser ha cridat més l'atenció i el que us comentava, no? El vídeo que vam gravar amb el Sepp Kuss, doncs entre Twitter i Instagram ha tingut més de 100.000 impactes a xarxes socials. Els mitjans de comunicació ho han destacat bastant. Els testimonis de la presentació, no? Tothom una mica es fixava en aquesta etapa, potser pel fet també perquè és en dissabte i està molt a prop de ser decisiva pel guanyador d'aquesta edició de la Volta, tot i que a Barcelona també poden passar coses. Hi ha tots els ingredients, només faltarà que Pogačar no arribi massa sentenciada, amb la Volta massa sentenciada. Lluís, com veus tu aquesta etapa? Bé, jo el que m'agrada bastant és que una mica a diferència de les grans etapes de muntanya, no, que estem acostumats a veure potser, com dèiem abans, en Portainer, Vallter, que hi ha aquest any, però com puguin ser amb la Molina, és que l'etapa aquesta del Berguedà és etapa d'alta muntanya, però no té un gran port com podíem ser els Rasos mateix, per exemple, al final sí que hi ha Pradell entremig, però és un encadenat de bastanta mitja muntanya amb pocs quilòmetres plans, que el que diem, si realment la cursa arriba aquí i ajustadeta, és un terreny on pot haver-hi moltes emboscades, es pot provar alguna cosa més de lluny en Pradell, perquè llavors ja encadenant posar de Malanyeu i Caral es pot fer mal i si tens algun corredor per davant, i és un tipus d'etapa una mica més diferent, potser això, el que estem acostumats amb ports més llargs, però que realment jo crec que pels aficionats i sobretot per la gent del Berguedà una gran notícia com ha quedat aquest disseny final. És això, que segurament dona bastant més joc, però el que dèiem, unanimitat total bastant tothom està bastant content. Si no estiguessin contents també t'ho diríem, Víctor, ja saps que no tindria pas cap problema, però sí. Jo crec que tothom està encantat. Joan? No, jo crec que és una etapa, traient la part aquesta emocional nostra, està molt ben tirada. No ho dic ara perquè siguis tu, Víctor, està ben tirada. Pel desnivell d'això també, jo crec que Pradell està molt ben posat, perquè jo quan es va dir que hi havia, quan es va començar a rumorejar que hi hauria Pradell, jo m'imaginava, em feia por que fos el típic de fotre potser massa lluny o algun lloc que tampoc hagués sigut decisiu, i als 50 quilòmetres crec que és un lloc on pot fer que hi puguin haver atacs de lluny. Ahir dissabte el Pogačar va atacar a 80, doncs mira, aquí només hauria de tancar 50. Si no t'indignaràs, vas dir, Joan. Sí, t'he de dir que em foto una mica de por que nevi o alguna cosa, Mira que aquest any potser és el millor perquè estem com estem, però bueno, potser ja ho heu valorat, no, això també, Víctor? No, és un tema que no hi podem fer-hi res, vull dir, si... Jo crec que ha de ser molt, molt, molt grossa la nevada perquè no puguem passar-hi. Però, bueno, això són factors externs nostres, en tot cas, estar-hi preparats, però, després de tota la sequera que portem aquest temps, esperem que no sigui el dia. Una setmana més de sequera. Ja està bé, una setmana més de sequera. A la Volta a Espanya tampoc s'ho esperaven. I
No, la veritat és que va ser una llàstima perquè va deslluir-ho molt. Però, bueno, en tot cas hem d'estar preparats i la idea és fer, òbviament, l'etapa tal i com està plantejada, que nosaltres, quan vam arribar a l'acord amb l'Ajuntament i el Consell Comarcal, doncs teníem clar que era Berga la sortida i Caral l'arribada, i aquí teníem moltíssimes opcions. Per exemple, no s'ha passat pel Baix Berguedà ni per altres poblacions, però teníem moltes opcions obertes i el que sí que parlant amb el president, amb en Rubén Peris, amb el nostre responsable tècnic i el cap d'organització, doncs això, volíem una etapa que fos important a nivell de classificació general, més aviat això curta i explosiva i amb molts ports per treure tot el partit a la zona. Jo crec que quan un cicloturista o un aficionat del ciclisme vegi aquesta etapa, doncs li vindran ganes d'agafar-se el dia següent o la setmana següent o a l'estiu i fer aquests ports tan macos que hi ha per allà. D'això et volíem preguntar també després, però una cosa, ara que digues això, bueno, el tema de la neu i això, tens la sensació que les curses, que no són les grans curses, un cop s'ha decidit si es retalla una etapa, si se suspèn una etapa, si es cancel un final anal, els equips i els ciclistes tenen cada cop més veu, o és només una sensació que podem tenir nosaltres? No dic que estigui malament, Bueno, això funciona, és una... Bueno, hi ha un protocol que és el de weather extreme, el de clima extrem, que llavors hi ha un representant dels equips, un representant de l'organització, un representant dels comissaris i un representant dels corredors. I a partir d'aquí, si es preveu que hi ha unes greus incidències de clima, de meteo, doncs es reuneixen el dia abans i es pren una decisió segons tota la informació que es té. Els contrapesos de qui té més poder, doncs, òbviament, quan una cursa té potser menys categoria, doncs pugen les altres. Però en UCI World Tour tothom es juga molt i hi haurà ciclistes o equips que voldran anar cap a una banda i altres cap a una altra. El que està clar és que el primordial és la seguretat dels corredors i que a partir d'aquí s'ha de prendre la decisió. Si es preveu unes ventades de por, doncs per molt que l'organitzador vulgui acabar on tenia previst, doncs haurà d'assumir-ho perquè la seguretat és el més important. Lluís, volies preguntar pel disseny de l'etapa, dèiem abans? Sí, just ara que deies això, no, de quan us plantejàveu el tipus de recorregut, aprofitant que tenim aquí, quan aneu això en un territori nou, com és la Berguedà, que feia temps que no s'hi disputava cap etapa, una mica com seguiu el protocol de disseny de l'etapa, si contacteu amb ajuntaments, consells comarcals de la vora, si a nivell vostre intern potser veniu un cap de setmana i visiteu els llocs que conegueu, una mica com pot sorgir el disseny d'una etapa així. Primer tenim el nostre president i el cap d'organització que porten molts i molts anys a la Volta Ciclista a Catalunya en el món del ciclisme i es coneixen pràcticament totes les carreteres, no? I tots els ports. I després el nostre responsable tècnic, que és qui fa la primera proposta sobre Google Maps amb la seva primera idea i amb el que hem parlat, no? Doncs això, volem una etapa curta, explosiva, volíem el Pradell, posant-lo, es fa una proposta, es mira sobre mapa i després es va fer-la sobre el terreny i aquesta etapa l'hem fet un parell o tres de vegades, hem modificat alguna coseta i bueno, aquest és una mica el treball i si quan la veiem ens convenç, ens agrada, doncs tirem endavant amb aquest disseny. Després sempre poden haver-hi cosetes. Ara el nostre responsable tècnic se'n va la setmana vinent, també ha fet totes les etapes un altre cop per si hi hagués això, una carretera deteriorada, unes obres que sempre ens avisa el Servei Català de Trànsit o les diputacions que no haguessin vist al gener o a l'octubre i que ara hi són i sempre hi ha aquests ajustos. O sigui, 2 setmanes abans sempre les torna a fer, però en principi no hi ha d'haver-hi gaires modificacions. I després, bé, hem vist que el disseny d'aquesta etapa ha agradat molt a pràcticament tothom, inclús els gurús, no, de xarxes socials que moltes vegades no estan 100% d'acord amb el que fem. Aquí sembla que quasi tothom ha expressat que els agrada. Després els corredors són els que fan l'espectacle i esperem que
que aprofitin aquest disseny d'etapa. I a més he vist és que fins i tot el Benji Naesen o el Mihai Simeon parlant bé d'aquesta etapa, vull dir que a tot arreu ha arribat el disseny i el plantejament que hem fet des de volta de l'etapa de Berguedà. És el que dèiem, hi ha unanimitat, però tot i això, ja havíeu mirat alguna altra alternativa, havíeu mirat de tocar la Baix Berguedà, havíeu mirat alguna altra opció d'algun port d'aquests més reconeixibles o més, inclús encara amb més nom de la comarca? No sé si havies sonat alguna altra cosa. No, ens vam plantejar això, fer el Pradell i després vam dir, com queda sí o sí per arribar a Caral a uns 50-60 quilòmetres de meta, posem la collada de Sant Isidre, que serà un altre punt important perquè no sigui directes del Pradell i es poguessin reagrupar i per tant hi ha aquí un altre punt d'interès que a més és dur, que segur que el coneixeu, i que pot a 20 quilòmetres de meta i després encara falta Caral, o sigui que pot arribar molt trencat, perquè em sembla que surten 4.000 de desnivell al final, així que a nivell de duresa, tot i que l'etapa és curta perquè estem acostumats, és que és brutal, no hi ha un metre pla. Collada de Sant Isidre, que pels berguedans que no s'ubiquin és Malanyeu, eh? Ara anava a dir, és que ningú... A mi no em sona que ningú... A casa meu també són de Malanyeu. A l'igual és a l'Estrava i no ho sé. Hi ha la collada de Sant Isidre per allà al costat, però no és ben bé allà. Però bueno, és igual, us ho perdonem. La carretera de Malanyeu és de lo més guapo de la comarca, eh? Això és cert. Serà xula. Allà serà molt xulo la pujada. Per cert, ara que parlem de Malanyeu i del nom aquest, que precisament l'havia dit Sepp Kuss en alguna ocasió, ha jugat algun paper Sepp Kuss o aquesta etapa realment es va fraguar d'una altra manera, com havien comentat a través d'una visita de l'alcalde de Berga, però no sé si ha jugat també algun paper la pressió de Sepp Kuss. Sí que és veritat que quan es va anunciar que fèiem etapa Berga-Caral, ell va fer un tuit amb una proposta que òbviament ho vam mirar, però al final ha estat l'equip de volta que no l'hem seguit al 100% ni molt menys. Ha sigut l'equip de volta qui ha decidit que era el millor per fer-ho, i després aquí juguen molts altres factors, vull dir, nosaltres tenim condicionants de carreteres que sabem que es poden tocar, de que potser no estan bé, o fins i tot el nostre responsable tècnic ha fet un curs a la UCI de seguretat i sap quines carreteres es poden prendre o que no. Sepp Kuss s'ho coneix com a corredor, però no des de la vessant de l'organitzador. I sí que ho vam mirar, però al final vam ser nosaltres qui vam apostar per aquest recorregut que crec que està bé. Sí, ho deia, no concretament en el recorregut, sinó en general, vull dir, que ja porta uns quants anys abordant en aquest sentit. Joan? Sí, bueno, així molt ràpid, perquè en realitat ja ho has contestat una mica. És a dir, a mi em cansa, i suposo que vosaltres encara més, el tema aquest de gent, per Twitter, sobretot, que la volta aquest any no passa per, jo què sé, la Pobla de Massaluca, saps? I cada any igual, tio. I mira que, en realitat, si t'ho pares a mirar, sí que sempre hi ha una tendència, bueno, perquè és qui té pasta, no?, al nord-est del país, però que en realitat jo crec que es toca bastant tot arreu. Bueno, no sé, més que pregunta era això, i què els hi diríeu una mica? Tampoc aquí a vegades es barreja que la gent no sap exactament com funciona. O sigui, nosaltres tenim uns costos d'organització molt elevats per ser prova UCI World Tour. Només en premis repartim més de 120.000 euros, tot el tema de muntatges, allotjaments, i nosaltres ho hem de cobrir d'alguna manera, i un dels ingressos és el de les poblacions. I, per tant, necessitem finançament. Faríem coses diferents si no hi hagués el component econòmic? Segur que sí, però és que estem marcats també per aquest criteri econòmic, i després queden etapes molt xules, igualment. I després que tenim 7 dies, tampoc podem anar a tot el territori. L'any passat vam estar a Terres de l'Ebre, que feia bastant que no hi anàvem, i no vam estar a Lleida. Doncs aquest any tenim una gran presència de Lleida, de la província de Lleida, i no podem baixar a Terres de l'Ebre. Vull dir, això cada any anem canviant, i després si ens comparem amb la Vuelta, el Tour o el Giro, que tenen 21 dies, però el territori és molt més gran, tampoc arriben a tot el territori ni molt menys. Vull dir, hi ha parts d'Espanya que a la Vuelta no es toquen i es toquen el següent any, o el Giro igual, i el Tour el mateix, i més si surten 3 etapes des d'altres països.
vas comentar el divendres aquí a Berga, per cert, que m'ha fet bastanta gràcia, que dels 4 puntals que sou de la volta, només tu tens xarxes socials, per tant, els altres poden viure una mica més tranquils, perquè aquests pals que hi ha any a any d'això que deia el Joan, deuen ser una mica, si més no, deuen ser una mica emprenyadors. Lluís, parlem de noms o d'un nom, bàsicament, sobretot, Sí, bueno, sobretot això, quan veu veure que Pogačar anava al Giro, si va ser el moment que vau pensar que podia ser l'any per aconseguir que vingués aquí a la volta, o si potser ja hi havia algun acostament previ de que potser aquest any pogués venir una mica, o sigui, com es va fraguar aquesta presència de Pogačar. Nosaltres teníem inputs a partir del nostre president, que té, del Rubén Peris, que té una molt bona relació amb el Machín, perquè també es coneixen del món des de fa molts anys, i sabíem que hi havia la possibilitat que podria venir. I després, bé, al final es va confirmar, però nosaltres ja havíem rebut algun input de que el Pogačar podria estar a la volta. Ho va anunciar molt aviat i potser això també ha fet que altres corredors doncs, diguessin potser aquest any la Volta, no ho sé, ara no estic fent suposicions, però potser condiciona altres corredors que Pogačar digui que ve a la Volta. Tot i així, jo crec que hi haurà altres rivals que tenen oportunitats de posar-lo en problemes. Sí, això pot ser... Quins rivals, diries tu? Fa complicat dir, més sobretot des del punt de vista oficial, potser no pots dir gaires noms, no? No, a veure, els que ja han dit més o menys que vindrien, sobretot el Sepp Kuss, que es coneix el terreny fantàstic. Després, en principi, Enric Mas també estarà a la volta, també ho ha confirmat, que a més ha corregut molt poc fins ara i estarà fresc. Antao, Geoghegan Hart, de Lidl Trek, també estarà aquí a la volta en principi, i després, si no m'equivoco, el guanyador de fa 2 anys, Sergio Higuita, torna a la volta, per tant, són corredors que estan en aquests primers butlletins que no són oficials, vull dir, fins que no rebem els de 72 hores abans, no sabrem del cert quins corredors venen, però això és el que tenim ara de Starlist, de corredors que tenen previst venir a la volta i que són grans noms, i segur que me'n deixo d'altres, Landa, no, també? Pogacar, comenten pel xat que agradaria. Tu, Lluís, també volies preguntar per una altra absència, per cert. Per cert, si voleu comentar pel xat i voleu fer alguna pregunta, el Víctor segur que la contestarà amb molt de gust. Lluís. Sí, anava a dir això, que tenint Pogačar aquest any, l'any passat vam tenir aquest duel de Roglic a Benepul, sembla una mica d'aquests molts grans noms, l'única falta per venir és Vingegaard. No sé si us plantegeu que pugui ser el següent a venir a guanyar la volta. Nosaltres estaríem encantats que vingués un any. Aquest any se suposa que els galons del Jumbo-Visma seran pel Kuss i també Uijtdebroeks, que és un altre nom bastant important a seguir amb aquest fitxatge. I si l'any vinent canvien, doncs mira, l'any passat va venir amb Jumbo-Visma Roglic, aquest any Kuss, l'any que ve a veure qui tindrem. Nosaltres encantats de tenir les grans figures i sí que és veritat que jo crec que per ells mateixos, diu, ostres, una cursa com la Volta, que l'ha guanyat Eddy Merckx, que l'ha guanyat Jacques Anquetil, que l'ha guanyat Indurain, que l'ha guanyat totes les Gimondi, les grans estrelles, doncs veure el teu nom en el palmarès també ha de ser un al·licient i Roglic ho va complir l'any passat. Espero que Benepul torni algun any també per complir-ho i bueno, aquest any a veure qui inscriu el seu nom. Una última coseta de tema Starlist. Hi ha com una mica cert run a les xarxes, depèn de quins sectors, assenyalant la presència d'Israel. Hem de recordar que, per exemple, hi haurà un ciclista com Blasov que corre sense bandera, que és rus i corre sense bandera per la invasió d'Ucraïna, i per exemple Israel, un equip que porta nom d'Israel i que està finançat evidentment per Israel, corre les carreres de la UCI. Això és una decisió que és de la Unió Ciclista Internacional. Simplement això, Víctor, la posició de la volta. Aquí és un tema que els organitzadors no tenim competències. Nosaltres potser no ho hem explicat prou bé, perquè nosaltres com a organitzadors estem obligats a convidar els 18 equips World Tour i el primer i segon que van quedar dels Pro Tours de la segona categoria, que han estat Lotto Destiny i Israel Premier Tech.
Llavors, de forma obligada, tenim que convidar-los a tots aquests 20 equips. Nosaltres tenim marge amb els altres 5 equips que hem fet, Kern Pharma, Burgos, BH, Caja Rural i Euskaltel i 1X. I no és una competència nostra, sinó que és de la UCI. I quan va passar fa 2 anys el tema de Rússia i Ucrània, doncs va ser la UCI qui va fer el posicionament de Gazprom, no se'l pot convidar enlloc. Doncs aquí nosaltres no hi entrem. Per tant, queixes a la UCI i ja està. Lluís, volíem parlar també del que abans era la revolta i ara és la primera edició de la Volta Ciclista de Catalunya femenina per etapes. Exacte, que l'any passat també ja en vam parlar una mica i ens vas comentar això, que la Volta femenina hi havia aquesta intenció, no, de poder seguir creixent, però una mica el problema que us podíeu trobar és trobar aquesta inversió que pogués permetre això. I aquest any hem vist, com deia l'Aleix, no, que primer de tot que passa de ser la revolta a ser la primera edició de la Volta a Catalunya femenina i que la cursa es converteix en 2.1 permetent que vinguin més equips d'UCI Pro Tour. Entenem que això vol dir que va per bon camí la cosa. Sí, teníem el repte de fer créixer la revolta. L'any passat ja la vam fer UCI 1.1 i aquest any doncs, fem el gran salt, no? Perquè passar d'una a 3 etapes implica moltíssimes coses. Primer, a nivell de feina i econòmic, perquè és un pressupost que es multiplica no per 3, sinó per més. I estem molt contents, molt il·lusionats. Tot la junta directiva, amb el president al capdavant buscant finançament, poblacions, ens hem trobat una molt bona resposta de tothom, des de la Secretaria General de l'Esport a les poblacions com Manresa, Molins, la Molina, Barcelona i la Seu d'Urgell, que són les primeres que faran història amb aquesta primera prova femenina per etapes. I després dels equips, vull dir, amb la nostra responsable esportiva, la Patricia Ortega, també hem fet una feina molt bona i hem tingut més sol·licituds de les que podíem assumir. Nosaltres, per normativa, podem convidar 7 equips World Tour i hem tingut més peticions. Al final tindrem una molt bona participació, equips com Movistar o com l'FDG Suez, vull dir, equips molt bons, i després dels continentals també. I també donem l'oportunitat doncs, que participin equips de casa com el Massi, Baster, i com la selecció catalana, que també es mereixen poder competir amb les millors ciclistes del món. És un projecte que ens fa molta il·lusió, que porta molta feina i que costa molt, però que crec que sortirà molt bé. I entre tots, vosaltres també hem de fer bullir l'olla perquè el màxim de gent pugui venir i seguir-la en directe i per la tele també. Seran 3 etapes. Aquesta és una de les etapes segurament que es mirarà amb més atenció, la que estem veient ara al recorregut. És això que deia el Lluís, l'any passat es va donar un pas, aquest any se n'han donat 2, jo crec que el salt és molt important aquest any i es veu amb l'Starlis, ara he vist que he ficat la masculina, amb l'Starlis. L'any que ve jo m'imagino que la idea és consolidar aquesta volta de 3 etapes, no? Jo crec que ara seria potser un salt massa gran pensar en fer-ne 5, 6, 7, no? Sí, bueno, penseu això, que aquest és el primer any de 3, ho hem de consolidar, veure com ha anat també a nivell esportiu, a nivell econòmic i pensar en l'any següent. Crec que aquest any hem encertat amb les dates, 7, 8 i 9 de juny, que és molt important, i això, veiem com funciona i a partir d'aquí pensem en més gran. El nostre objectiu és, òbviament, anar creixent any rere any. Qui diu que no pugui ser en un temps prudencial una prova per etapes World Tour, hauria de ser l'objectiu que s'assemblés al màxim possible a la prova masculina. Sí que és veritat que en número de dies totes tenen la seva correlació, no? Doncs la Vuelta al Tour i el Giro d'One doncs, no fan 21 etapes, fan 7 o 8 o 10, però no fan les 21. Doncs nosaltres hem de créixer una mica en aquest sentit. Aquesta que estem veient ara és l'etapa reina, que abans no he mirat i he tirat la de l'edició masculina, i veurem com va, i crec, abans ho he mirat, crec que s'escau just la setmana abans de Patum, en clau berguedana. Després de Patum. Hi haurà algun any que considerar. Sí, segurament. Sí, però bueno, això, animar segurament... Venir de ressaca.
Sí, bueno, no, sí, clar, si escau just aquells dies serà complicat. Ara... No anar-hi, seguir-ho directament, però bueno, Sí. esperem que no. En qualsevol cas, això, destacar, almenys jo crec que això, les tarris que hi ha i els equips que hi ha convidats, que serà interessant i és un pas molt, molt gran. Lluís. Sí, una mica per tancar també amb el tema recorregut. Ho dies tu abans, que hi ha hagut un augment bastant d'interaccions a nivell de xarxa, sobretot amb l'etapa berguedana. Llavors, a veure si el dia de la cursa l'ambient pot ser el que es preveu, el fet que sigui dissabte també ajudarà. No sé si això pot ser un fet que pugui fer que en propers anys pugui tornar una etapa de la volta per aquí al Berguedà. La pregunta del milió, Per nosaltres, vull dir, encantats. Jo crec que primer hem de veure com va aquesta, no? que segur que anirà superbé, i amb l'Ajuntament i amb el Consell Comarcal tenim una relació excel·lent i suposo que després de la volta d'aquest any ens asseurem segur per fer el balanç de com ha anat i a partir d'aquí parlar-ne. Vull dir, hi ha moltes fórmules que podem trobar. T'ha sorprès en positiu aquest rebombori que hi ha al Berguedà? Perquè, pels que no ho sàpiguen, ha començat la Primavera Ciclista, que és el nom que se li ha donat a aquest seguit d'actes, que per ser nosaltres farem un directe, per exemple, però que hi ha xerrades, hi ha una escalada caral, hi ha un circuit un short track de BTT al mig de la ciutat, hi ha moltes coses. Tu deies, que l'altre dia també, que seria un problema si tothom ho fes d'aquesta manera també, perquè no us podeu multiplicar, però no sé si t'ha sorprès que hi hagués tant rebombori. Jo crec que se n'esperava, però no sé si tant, s'està volcant tothom en aquesta unitat que es destacava també l'altre dia. Feia broma, però sí, la veritat és que ens fa molta il·lusió que les poblacions i tota la gent implicada s'ho prengui tan en sèrio i faci tantes activacions al voltant, perquè és el que volem. El que volem és que hi hagi el màxim d'activitats i coses al voltant de la volta, i ho han fet perfecte, la veritat. Vull dir, el punt fort és l'arribada de la volta, la sortida i l'arribada el dia 23, però durant tot el mes s'estan fent coses. I això és molt important perquè el nostre realment no és un dia i prou. Des que ho vam anunciar, no sé si al setembre o a l'octubre, fins que acabi el posterior, fem tot el balanç, és tot 6 mesos o més d'activitats al voltant de la volta, i hem de deixar un llegat d'aquesta sortida i arribada, i estem encantats amb totes les idees que han posat en marxa, i nosaltres també encantats de col·laborar, i a més rescatant històries l'altre dia com la del Kelme, com l'equip de Berga, que molta gent segur que no sabia, i que està molt bé que es recuperi aquesta memòria i que es facin activitats al voltant de la volta. Sí, això és el més interessant, perquè segurament també hi ha generacions joves que no ho coneixen. Nosaltres ens va pillar allà per edat i sí que ho sabíem, però segur que hi ha gent jove que no tenia ni idea. Per cert, pel xat, això de Twitch és el bo que té, ens comenta un tal Ivan Sans 82, que és alcalde de Berga, que per nosaltres no quedarà, que és la mateixa frase que ha dit el Víctor. Per tant, blanco i en botella, jo crec que seria una celebració per tots. Llavors sempre hi ha 1000 condicionants, Víctor, però tant de bo. Sí. Vull dir, ja et dic, la relació que tenim és excel·lent, tant amb l'Ajuntament, amb tot l'Ajuntament, i amb el Consell Comarcal, així que nosaltres encantats de parlar-ne un cop acabi la volta i passem balanç de tot, i per nosaltres encantats, ja et dic. Lluís, Joan, no sé si voleu preguntar alguna altra cosa? No, per part meva no. Més o menys el que havia d'això. No sé, Víctor, no sé si vols tu dir alguna cosa per tancar. És un encert acabar a Caral per la proximitat a Berga. Això és una altra cosa que potser també volia comentar del que dèiem de... No sé si ara ja parlant a futur i fantasiant, no sé si hi ha algun port que us fes gràcia també fer, per exemple, que incloure un recorregut com aquest si l'any que ve repetís. Has de dir rasos. Això és una pregunta més pel nostre responsable tècnic i el nostre president, perquè tothom té els seus preferits, però segur que si es va parlar també a la presentació de rasos, de Peguera, que a més a nivell logístic és bastant més gran i fàcil, però nosaltres estem encantats amb el disseny de l'etapa actual, amb el final d'aquest any,
I això, per part nostra, intentar animar tothom que s'esparceixi bé per tota la pujada a Caral i els que vulguin anar al Pradell, doncs al Pradell i altres ports també, però sobretot que respectin el corredor perquè em sembla que tindrem molta presència de públic i que es faci una festa això, amb respecte al corredor i amb molt de xivarri pel que estem veient amb la pantalla gegant, amb tot el que es muntarà també a la Font Negra, que serà espectacular. Exacte, jo crec que és complicat anar a depèn quin port i després voler anar a Caral. Jo crec que això és complicat i la gent és una bona opció que vagi a veure l'etapa des que hi hagi senyal televisat a la Font Negra i després acabi de pujar el revolt que vulgui de Caral, no? Perquè això és complicat. Pels que no estiguin rasos de Peguera, el problema és que falta un quilòmetre, 100 metres amunt, 100 metres avall, però més o menys pot ser un quilòmetre que s'hauria d'asfaltar, tot i que Sepp Kuss va proposar utilitzar-lo, com va fer aquella proposta de la Volta, de baixar per l'altra banda, que això potser era una mica massa perillós perquè just hi va anar poc després i... L'Instigator el mes de març és més perillós, també. Però és que allò és més que Esterrato, Allò és més que Esterrato, jo crec, però no sé. Bé, Víctor, jo crec que podem deixar aquí, com mira, amb la tonteria 40 minuts t'hem tingut aquí. Moltes gràcies per tot, una vegada més que és molt agradable parlar amb tu perquè bé, jo crec que ho expliques tot molt bé, queda tot molt clar i també ens has ficat moltes facilitats en totes les coses que t'hem demanat i per tant és d'agrair. Fa quan que no es puja el Tibidabo? Ens pregunten pel xat, ara ja estava acomiadant, però no sé si també vols comentar això, si pel tema... pregunten quan fa que no es puja el Tibidabo, però no sé si vols... El tema de l'etapa de Barcelona està bastant consolidada ara mateix, no? Sí, primer que les 6 voltes a Montjuïc a nivell de convidats és espectacular, vull dir, donar 6 voltes pujant al castell fa que l'espectacle sigui una hora i mitja molt, molt bona i un final esportivament també molt interessant. El Tibidabo, si no m'equivoco, s'hi va anar ja fa segur més de 10 o 15 anys, però és difícil a nivell de tancar tots els carrers, afectacions que fem a la ciutat, acabar el Tibidabo i a Montjuïc estem molt bé i crec que hem trobat un circuit que és una mica un emblema, no? De la volta, un emblema de la volta i dels finals de les proves UCI World Tour, perquè acabar a Barcelona i acabar amb aquest circuit doncs és una passada. D'acord, Víctor, moltes gràcies. Novament, seguim en contacte per aquests dies i... Bueno, una última pregunta, va, que arriba. Si hi ha possibilitat de tornar a fer una etapa pròleg, que això ens ho he preguntat 2 cops ja. Etapa pròleg. Sí, no sé si jo crec que no ho contemplem. Primer perquè tenim 7 dies, no? I un pròleg, bueno, fer una crono molt curta, un pròleg per començar, jo crec que desaprofitaríem un dia i tampoc podem fer un 8è dia perquè a més el dissabte normalment, el diumenge, seria un diumenge i el dissabte es corre a San Remo, que hi ha corredors, per exemple Pogačar, que va a San Remo i després estarà a volta, no li donaria temps, vull dir, jo crec que de moment no ho contemplem. Ja. Per tant, foteu una crono de 60 quilòmetres i ja està. Primer dia. Merci, Víctor, per tercer cop. Anem parlant aquests dies i moltes gràcies per tot, Gràcies a vosaltres per tota la feina i difusió que feu i també disfruteu de tota la volta des de l'inici i segur que ens veiem el dissabte 23 a Berga, a la sortida. Segur. Moltes gràcies, Víctor. Seguim parlant nosaltres de l'Estrada Bianca. Que vagi bé. Adéu. Vinga. Adéu, Víctor. Adéu.